Al final ha quedat preciós, Us anomeno cavaller. Però jo no em preocuparia gens, perquè jo porto tots els vídeos d'això. Ai, aquesta petitona! On vas a parar? Anem a jugar! A mi no t'agradaria saber-ho fer tot sol? Què? La viruta, hem de prendre viruta. La paca, sí, és veritat. Però prendrem una paca. No, a casa en tenim una, el que passa que està humida. Vale. I li he dit al L'Estaquirot Teatre és una companyia de teatre de titelles, això ho reivindiquem el primer. I nosaltres vam començar a l'any 1973 perquè volíem fer teatre i vam anar a parar les titelles d'una manera així, de cop. I aleshores nosaltres vam tenir molta sort perquè vam començar d'una manera molt, amb unes sabates i una espardenya, perquè no hi en teníem. Vam començar 3 persones, Alberto, jo i el Lluïsme. Després en una època vam ser 5, 6, doncs perquè anava venint gent, fèiem música en directe. Llavors, als anys ja 80-83, que va ser quan la Núria Benedicto es va incorporar a la companyia, el 83, vam voler fer espectacles més de titelles i actors. Hem fet, em sembla que uns 41 espectacles durant tots aquests anys, molts quilòmetres de carretera, perquè, clar, nosaltres anàvem on ens cridaven. Aviam, nosaltres comencem als 17 anys i comencem primer d'una manera molt d'aficionats, però una mica ja és una fórmula col·lectiva. O sigui, som 3 o 4 persones que comencem doncs, tots opinant de tots, si havíem de portar uns diners aportàvem tots i quan s'havia de cobrar es quedava o per la societat o ens ho repartien. Hem de tenir una cosa clara, que en el moment en què ens professionalitzem, en aquells moments no era obligatori a nivell d'empresa, perquè encara estem a l'època del Franco, era obligatori ser del sindicat vertical. Havien de pagar la seguretat social d'artistes, còmicos, caricatos, excèntricos i toreros, vull dir, tota una epopeia. En el moment en què ens vam bé de legalitzar, doncs evidentment si havíem funcionat com a cooperativa, encara que no ho fóssim, doncs ens vam fer cooperativa. Igual que personalment vas canviant, perquè els anys t'aporten moltes coses, la companyia també, aquesta evolució amb els anys, també és evident. El que sí que potser no ha canviat ha sigut una mica la il·lusió, és a dir, no hem perdut mai les ganes de fer aquesta feina, de fer titelles. Els espectacles van creixent, igual que nosaltres hem anat creixent, no? Hem sigut molt feliços fent aquesta feina, hem pogut fer una mica el que hem volgut sempre i quan ho hem volgut fer, i hem pogut viure. I ara que hem fet 50 anys, que és un número molt rodó, doncs hem decidit que podríem seguir treballant, però no, hem decidit que ens jubilem. Tanquem l'empresa, tanquem la cooperativa, i per celebrar-ho hem muntat una exposició que ha anat molt bé i que estem molt contents d'haver-la fet, i ara ens l'emportem cap a Tolosa. I aquell ja serà un ximpunt de jubilació final gloriós.